4 persones han estat detingudes en un dispositiu antidroga dels Mossos d'Esquadra en un bar de Blanes. Entre els arrestats hi ha el propietari de l'establiment, també acusat de tenir treballadors sense contracte. L'operació es va fer el 7 de març en el marc d'un dispositiu CanPai. Hi van participar una quarantena d'efectius dels Mossos, agents de l'Arro, Policia Nacional i Policia Local, amb el suport d'una unitat canina. La intervenció es va fer després de diverses investigacions que apuntaven que alguns clients habituals amb antecedents policials utilitzaven el bar per vendre drogues amb el suposat consentiment del propietari. Segons els investigadors, al local s'hi venien principalment hachís i cocaïna. L'escorcoll es va allargar des de les 7 de la tarda fins a mitjanit. Durant l'operatiu, els agents van identificar 23 persones que acumulaven un total de 21 antecedents policials. Els Mossos van detenir 3 homes de 38, 41 i 44 anys, tots amb antecedents per delictes contra la salut pública i pertinença a grup criminal. El quart detingut és el propietari del bar, un home de 31 anys sense antecedents, acusat de tràfic de drogues, pertinença a grup criminal i també d'un delicte contra els drets dels treballadors. Durant el dispositiu es van tramitar 5 denúncies, 3 per tinença de drogues i 2 per portar armes blanques. Els agents també van intervenir cocaïna, hachís i 2.680 euros en efectiu. A més, una persona va ser denunciada per infracció de la llei d'estrangeria i es van detectar diverses irregularitats administratives a l'establiment.